Sí, gracias, presidente. La semana pasada, efectivamente, su partido evitó la derogación de la ley Montoro en Madrid. Al día siguiente votó a favor del Tratado CETA en Bruselas. Estas decisiones condenan la autonomía política de los ayuntamientos, dificultando la remunicipalización, fomentando las privatizaciones y permitiendo que se siga poniendo por delante el pago de la deuda al cumplimiento de derechos. Si bien en estas instancias superiores se ha actuado en contra del municipalismo, pues me gustaría preguntarle por una instancia inferior, como son las diputaciones, con una legitimidad democrática y una transparencia más que cuestionable, pero que curiosamente no se somete a los controles financieros y presupuestarios que sí impone la ley Montoro a los municipios. Por tanto, la pregunta es si se van a recuperar competencias y recursos de las diputaciones para dirigirlas a estructuras municipales o supramunicipales para que así se pueda fomentar y llevar a cabo una gestión pública de los servicios. Muchas gracias. Muy bien. Muchas gracias, señor Estel. Y contestará la vicepresidenta del Consell. La veritat és que la pregunta no ha quedat clara en qualsevol cas. Coincidim absolutament en vostès, en la qüestió, com ha explicat el president, primer, de la necessitat de derogació de les lleis que han restringit la capacitat municipal i que han posat per damunt dels acreedors dels drets de les persones i de la capacitat dels ajuntaments de fer polítiques socials amb els remanents que tenen. I sap una, i ahí està l'oferta, a poder fer una proposició de llei des d'ací, des d'aquestes Corts, que després se puga debatre en el Congrés dels Diputats. I respecte de les diputacions, tinc que dir-li, ja n'hi ha dos decrets que s'han aprovat, el decret de coordinació en matèria esportiva i en matèria de turisme, que precisament va en la línia d'això, en millorar les coordinacions i sobretot en assegurar que els diners públics tenen que anar on tenen que anar, que és la garantia de drets de les persones. Li anuncio també que està en marxa ja també el decret de coordinació en matèria de polítiques inclusives i en matèria d'igualtat amb les diputacions i també que, per exemple, diputacions com la de València hem pogut establir tot un pla d'infraestructures que ens va permetre 3 centres de salut mental i un centre per a diversitat funcional durant aquest any que les obres ja comencen, que la diputació ha finançat als ajuntaments i que ompliran i aquesta xarxa de residències i de centres d'atenció a persones amb discapacitat o a persones en situació de dependència que tant necessitem. És a dir, estem treballant en aquesta línia i, òbviament, estem emmarcats en la línia que vostè planteja en la seva reflexió. Moltes gràcies. Moltes gràcies.